Sense tu la vida és com menjar sense sal, insípida i austera com un cony de funeral. És com si l'existència s'hagués tornat un pur tràmit. Quan miro el calendari vull que els dies passin ràpid. I sí, ja ho sé, que no s'acaba pas el món. Qui més qui menys això ho ha sentit tothom. Autocompassió com a remei per la derrota. Dir que estic de puta mare somrient com un idiota. I fer-me fort, el mascle dominant, el que s'espolsa la pena i continua treballant. Aquell tòpic suat, la tragèdia dels pallassos, riu per fora i per dins plora, ocultant els seus fracassos. Que no fos cas que em veiessis trencat, suplicant-te de genoll una altra oportunitat. No hi ha res més patètic que oblidar la dignitat. Així que no t'esperis en mi, que no puc viure sense tu. Sóc un tintín sense vir-ho. No tinc ningú que em salvi el cul i a força d'anar-me aixecant. Sense tu, sóc un tintín sense vir-ho. No tinc ningú que em salvi el cul i a força d'anar-me aixecant he après a viure sense tu. Sense tu la vida és avorrida de collons, com aquells dies de pluja sense llamps i trons. Sóc un mar eixut, en calma perpètua. Sóc una pel·li porno que no ensenya ni una teta. En un punt mort, funcionant a ralentí, com paralitzat per la por de tornar a patir. Esperant el dia en què escampi la tempesta i me n'adoni que he deixat de sentir. Que no puc viure sense tu. Sóc un tintín sense vir-ho. Però per nosaltres és molt important sempre que s'organitzin activitats esportives de qualsevol tipus. En aquest cas barregem el que és esport amb promoció de ciutat, perquè és la platja, és un espai en què hi passa molta gent i per nosaltres és important que a més en aquest cas també és una competició de nivell, no és només una cosa a nivell popular que dius no, aquí hi ha. Per nosaltres és important que surti el nom de la nostra ciutat relacionat amb l'esport. Doncs valorar d'una manera molt àmplia i molt alta l'organització d'aquest any encapçalada pel president del futbol platja, el Raül Sus, que ha superat amb escreix el campionat anterior que es va fer a Piera i que avui, amb aquests 3 dies d'aquesta final, ens ha portat partits apassionants i considerar que aquest esport del futbol platja en fase plena d'expansió està donant avui els resultats del que és realment un esport que realment a la gent li enganxa. Avui la tribuna està plena i la veritat és que realment sorprès per la qualitat dels jugadors que participen, la qualitat dels equips i la professionalitat sobretot de l'organització. Sense vir-ho, no tinc ningú que em salvi el cul i a força d'anar-me aixecant he après a viure sense tu. Sóc un tintín sense vir-ho. No tinc ningú que em salvi el cul i a força d'anar-me aixecant he après a viure sense tu. Sense tu la vida és avorrida de collons, com aquells dies de pluja sense llamps i trons. Sóc un mar eixut, en calma perpètua. Sóc una pel·li porno que no ensenya ni una teta. En un punt mort, funcionant a ralentí, com paralitzat per la por de tornar a patir. Esperant el dia en què escampi la tempesta i me n'adoni que he deixat de sentir. Que no puc viure sense tu. Sóc un tintín sense vir-ho. Salvi el cul i a força d'anar-me aixecant he après a viure sense tu. Sóc un tintín sense vir-ho. No tinc ningú que em salvi el cul i a força d'anar-me aixecant he après a viure sense tu. Qui hauria pensat que això de viure sense tu seria tan difícil? Viure sense tu és gairebé impossible. Viure sense tu absurdament ridícul. Qui hauria pensat que això de viure sense tu seria tan difícil? És gairebé impossible. Absurdament ridícul.
que muy contento, no nos esperábamos llegar hasta aquí. Y bueno, las semifinales han sido duras y los penaltis una lotería. Teníamos el equipo asequible nosotros, però bueno, hasta el final hemos estado ahí. Sense tu la vida és com menjar sense sal, insípida i austera com un cony de funeral. És com si l'existència s'hagués tornat un pur tràmit. Quan miro el calendari vull que els dies passin ràpid. I sí, ja ho sé, que no s'acaba pas al món. Qui més qui menys això ho ha sentit tothom. Autocompassió com a remei per la derrota. Dic que estic de puta mare somrient com un idiota i fer-me el fort, el mascle dominant, el que s'espolsa la pena i continua treballant. Aquell tòpic suat, la tragèdia dels pallassos, riu per fora i per dins plora, ocultant els seus fracassos. Que no fos cas que em veiessis trencat, suplicant-te de genoll d'una altra oportunitat. No hi ha res més patètic que oblidar la dignitat, així que no t'esperis sentir que no puc viure sense tu. Sóc un tintín sense mir-ho, no tinc ningú que em salvi el cul i a força d'anar-me aixecant. He pres a viure sense tu, sóc un tintín sense mir-ho, no tinc ningú que em salvi el cul i a força d'anar-me aixecant. He pres a viure sense tu. Sense tu la vida és avorrida de collons, com aquells dies de pluja sense llaus i trons. Sóc un mar eixut, en calma perpètua, sóc una pel·li porno que no ensenya ni una teta en un punt mort, funcionant a ralentí, com paralitzat per la por de tornar a patir, esperant el dia en què escampi la tempesta i me n'adoni que he deixat de sentir que no puc viure sense tu. Sí, home, molt contents. Primer de tot, donar l'enhorabona al Xiris, que ha fet una gran final. Ja portem 3 anys consecutius fent la final contra ells, són un equip molt dur. I per part nostra, felicitar tots els meus companys, hem fet un esforç enorme, hem patit molt a les semifinals, a quarts de final, i és una recompensa molt agradable. Sí, la veritat és que venia amb molta il·lusió a revalidar el títol i sabíem que l'equip de Girona és un club competitiu, sempre arribem més a la final i crec que avui se'ns ha escapat el partit al primer quart amb un 5-0 que al segon i tercer quart hem donat la talla, s'ha vist que podíem guanyar i sobretot quedar amb l'actitud de l'equip al segon i tercer quart, que crec que si juguem així el Campionat d'Espanya donarà un bon to.